La grip arriba amb força i la meitat dels casos són de grip A. Tot i això, només un 2% requereixen hospitalització i normalment són de pacients amb altres patologies. De cara a les properes setmanes, però, es preveu que més gent es posi malalta per grip, ja que el virus d'aquest any afecta sobretot a la mainada. Bona nit, és dijous 13 de gener i, com sempre, comencem repassant els titulars més destacats de les notícies d'avui. Miquel Alimentació i Balbi creen una nova societat al 50% per créixer en supermercats amb la marca Spar. En base al nou acord, explotaran conjuntament establiments amb aquesta ensenya tant a la província de Girona com al Maresme. La Caixa ha començat aquesta setmana el tancament d'oficines que havien quedat duplicades després de l'absorció de Caixa Girona. El procés suposarà la fi d'un centenar d'oficines que es farà de forma progressiva. Manuel Sanz prepara en com serà el seu aniversari el 2026. És una iniciativa que es diu IFAM Alive i va començar-hi a treballar fa 8 anys. Ara n'ha presentat una prèvia celebrant els seus 50 anys al Museu de l'Empordà. Els ambulatoris tenen les sales d'espera plenes de gent per culpa de la grip. Tot i que la gran majoria dels casos són de la grip A, aquest any però no hi ha l'alarma social que hi va haver l'hivern passat, ja que els símptomes són molt similars els de la grip que ja estem acostumats. De cara a les properes setmanes, però, es preveu que més gent es posi malalta per grip, ja que el virus aquest any afecta sobretot a la mainada. Després del Nadal, ara toca carregar de nou les piles per a l'inici del curs escolar. Però qui també sembla que comença fort és el brot de la grip. La tornada a l'escola augmenta el risc de contagi d'aquest virus a les aules. De cares a les properes setmanes, s'espera que els casos de contagis augmentin, ja que l'epidèmia d'enguany afecta de manera especial sobre els infants. Fins ara, la grip A ha provocat més de la meitat de les infeccions, però al contrari que va passar el 2009, no hi ha alarma social. Va ser una situació excepcional, es va presentar fora de temps, es van donar una sèrie d'alertes i el món jo crec que va viure una situació d'incertesa, probablement també deguda a una no excel·lent política de comunicació per part de tots, i en canvi aquest any, doncs, al no haver-hi aquest soroll, probablement la introducció d'aquest mateix virus doncs està sent acceptada com una normalitat. Només un 2 o un 3% dels casos que arriben als hospitals requereixen hospitalització i normalment són de pacients amb altres patologies que es veuen accentuades amb la grip. Primer consultar en l'ambulatori, saber que hi ha dies puntuals que hi ha molta demora, urgències, per la gran afluència de pacients per aquests quadres gripals, que la gran majoria són quadres benignes, que sí que en algun cas es veuen complicacions, però és bàsicament en pacients amb factors de risc, i intentar pues, fer tractament simptomàtic, i són quadres autolimitats que en pocs dies cedeixen. I ara per ara no tenim més evidència de que aquesta grip A estigui donant més complicacions que una grip convencional. Tot i que la gran majoria dels casos són de la grip A, els símptomes són molt similars als de la grip anterior. Per aquest motiu es recomana visitar abans els centres d'atenció primària per no col·lapsar el servei d'urgències dels hospitals reservats per casos més greus. En la resta, el que es recomana és beure molta aigua, repòs i, en cas de febre o dolor, prendre paracetamol. Tothom ha passat alguna vegada una grip més o menys forta, però què fa la gent per curar-se? Hi ha qui té diferents trucs per passar la grip, com és per prendre algun antibiòtic, o fins a quedar-se a casa els dies que facin falta. Doncs aquí veurem quines són les opcions més habituals entre la gent del carrer. És que justament estic ara amb la grip, ja se me nota la veu. Doncs mira, la veritat és que com que no m'agrada gaire prendre medicaments, sempre començo prenent coses naturals, llimona, mel i aquestes coses, i en principi doncs no m'he pren res. No sé que sigui ja molt necessari, però ja fa molts anys, per sort, que no em passa. Normalment, directament, m'automedico i prenc Coldina. I vull dir res més, aviam, si ja m'ha anat més tapada o així, sí, de seguida vaig a l'ambulatori i vaig al meu metge de capçalera, vull dir, i ell me diu realment el que tinc. El que passa que gràcies a Déu no me solo refredar perquè ja em poso la vacuna de la grip. Per fer Nadol, ens prenem. I aigues cuites de calicto i coses d'aquestes, pastilles. Per sort no en fem gaire, però si no, doncs mira, cap al metge, no? Quin remei toca? Jo, sí, faig moltes infusions, jo. No em refredo mai. Si és molt greu, vas al metge, si no, posar alguna cosa, tomo alguna cosa a casa i ja està. Normalment no m'afecta normalment. Sempre refredat, sí, sol prendre alguna cosa i 3 dies i ja està.
febre no me'n dona mai, però normalment no agafo la grip. Miquel, Alimentació i Balbi Supermercats han creat una nova societat al 50% per créixer en supermercats amb la marca Spar. La nova societat explotarà conjuntament supermercats amb l'ensenya Spar a la província de Girona i també al Maresme. Miquel Alimentació Grup, companyia líder en el sector de la distribució alimentària majorista a l'estat espanyol, i Balbi Supermercats, primera xarxa de supermercats independents de la província de Girona, han creat el 50% una nova societat que neix amb la finalitat d'agrupar els punts forts de cadascuna de les companyies. El potencial de compra, de subministrament i logística per part de Miquel Alimentació Grup i l'experiència i coneixements en la gestió directa de supermercats per la part de Balbi. En base a l'acord assolit, Balbi gestionarà 14 supermercats suma que té Miquel Alimentació Grup a la província de Girona i al Maresme. Aquests supermercats, com els de nova creació, passaran a anomenar-se Spar, una estratègia que respon a la voluntat de Miquel Alimentació Grup d'arribar a la xifra de 500 supermercats senyalitzats Spar en els propers 5 anys a les 28 províncies espanyoles d'on n'és llicenciatari, entre les quals la província de Girona. La nova societat serà presidida per Ramon Miquel i Vilanova i comptarà amb Eduard Vidal Juventenc com a vicepresident. Miquel aporta les coses bones que té, en aquest cas el subministrament, millora de costos, que creiem que pot ser molt important per a aquesta societat. I en aquests moments, en temps de crisi, que dues societats gironines facin una societat nova, creiem que és molt important pel sector. Amb aquesta nova societat nosaltres el que volem és potenciar el producte Spar. Per què? Doncs perquè Spar és una marca molt reconeguda internacionalment, està present a 34 països, té més de 15.000 punts de venda a tot el món i de fet és la marca líder en número de supermercats a tot el món. Llavors, aquesta societat serà un vehicle d'expansió dins Girona, de Girona i Maresme, d'aquesta marca Spar. Amb aquests acords, les dues companyies reforcen el seu posicionament en el sector, Balbi aconseguint una important millora de costos, de subministraments i logística, i Miquel Alimentació Grup reforçant la seva condició de ser la primera majorista de l'estat espanyol del sector de la distribució alimentària. Per Miquel representa una fita important. Amb aquest acord, Miquel passarà a ser el distribuidor número 1 de l'estat espanyol amb distribució majorista. Balbi el que porta aquesta nova societat és la seva experiència de més de 30 anys en gestió de supermercats de proximitat, amb la qual cosa doncs, la nostra especialitat és portar aquest tipus de supermercats a prop del client, ben situats a dins del barri, amb una bona atenció de servei al client, amb un bon assortiment de productes i molta importància dels productes frescos. L'acord entre les dues grans empreses gironines s'ha fet públic aquest mateix matí. La Caixa ha començat aquesta mateixa setmana el tancament d'oficines que havien quedat duplicades després de l'absorció de Caixa Girona. El procés suposarà la fi d'un centenar d'oficines que es farà de forma progressiva. Aquesta és una de les primeres víctimes de l'absorció de Caixa Girona per part de la Caixa. Fa uns mesos era una oficina de l'entitat gironina desapareguda i encara no fa uns dies en aquest espai hi havia un rètol de la Caixa. Ara l'únic indici de que aquest establiment era una entitat financera és aquest. I és que el gegant de les caixes ha començat el tancament d'un centenar d'oficines que després de l'absorció suposaven el duplicat en poc espai, un procés que preveu completar abans de l'abril. L'entitat està avisant els clients mitjançant cartes informatives informant-nos sobre la reestructuració de les oficines. I és que a la mateixa ciutat de Girona també hi ha altres possibles víctimes, com en aquest cas del carrer Joan Maragall, on una de les dues oficines, gairebé una al davant de l'altra, segurament haurà de cessar la seva activitat aviat. Mentre que una altra de les incògnites és en aquest punt, a l'antiga seu de Caixa Girona al carrer de la Creu, on just al davant hi ha una de les oficines més grans de la Caixa a la capital gironina, que tot sembla indicar que està sentenciada. L'entitat assegura que aquest reordenament no comporta el comiat de treballadors, malgrat que n'hi ha que hauran de fer el trasllat a oficines de la província de Barcelona. Recordem que des de l'1 de gener d'aquest any, el procés de fusió es va completar amb el canvi de les gairebé 50.000 llibretes dels clients de Caixa Girona. Després d'això, toca repassar la plana esportiva i la cultural, però haurà de ser després d'aquesta petita pausa per la publicitat. De seguida tornem, fins ara mateix.
tens una àmplia gamma de productes que aporten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Perquè a casa tots som gourmets. Obre amb el germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Star, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. Els esports després de Nadal tornen a la normalitat. Els jugadors figuerencs de waterpolo també es preparen per aquest cap de setmana per omplir la piscina de la ciutat. Aquest dissabte els més petits del club s'enfrontaran al conjunt format pel GEC, el Banyoles i l'Anglès. Tot i que es tracta d'un partit complicat, els joves waterpolistes tenen els ànims de l'afició a favor seu i això els pot ajudar a vèncer els seus rivals. El primer equip, en canvi, del club waterpolo Figueres, no té partit fins al dissabte 22, quan s'enfrontarà a l'equip de la Universitat Autònoma de Barcelona. El tenis taula també recupera la competició aquest cap de setmana. El primer equip del club figuerenc torna a la normalitat aquest diumenge en contra el club del Mar. Els figuerencs jugaran fora i no trepitjaran la seva pista fins al proper dissabte 22 de gener. En les categories inferiors de la tercera divisió, els tramuntanencs sí que jugaran en camp propi i ho faran contra el Ripoll. I pels que els agradi la neu, ja està tot a punt a la Molina per acollir el Mundial de Snowboard, que comença aquest mateix cap de setmana. El tret de sortida serà demà mateix a Barcelona, mentre que a partir de diumenge l'estació començarà a acollir els primers esportistes amb els entrenaments generals. L'estació d'esquí de la Molina es prepara per viure amb tota la intensitat possible els campionats del món de snowboard que es disputaran des d'aquest divendres i fins al proper 22 de gener. Aquests dies els operaris i les màquines estan treballant intensament per condicionar les zones on es desenvoluparan les proves d'aquest campionat del món. Una prova que suposa una fita històrica per a aquestes instal·lacions. És una fita impensable fa un temps. La Molina, seu d'uns campionats del món, és una cosa que es passa cada dos anys arreu del món. Hi ha totes les estacions amb més prestigi i han estat o lluiten per estar-hi. Per suposat que la Molina està amb aquest nivell, doncs era una cosa impensable fa uns anys. Bona part de la competició es disputarà a la zona dels Alabaus, part de l'estació que pertany al municipi de Toses. I és que tant el Ripollès com la Cerdanya viurà l'impacte de la competició. Això ens ha de portar molta gent. Crec que tota la restauració, bueno, restaurants, hotelets o turisme rural, tot això serà beneficiós, no? El campionat començarà divendres a Barcelona i es traslladarà a la Molina diumenge amb els entrenaments generals i dilluns començaran les classificacions pels Snowboarder Cross. Fes ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta.
Manuel Sáez prepara com serà el seu aniversari quan faci 75 anys. És una iniciativa que es diu If I Am Alive i va començar-hi a treballar ara fa 8 anys. Ara n'ha presentat una prèvia celebrant els seus 50 anys al Museu de l'Empordà. Què serà de l'artista Manuel Sáez el 2026? Ell mateix planteja mitjançant la fotografia tres possibles estats de com podria estar en cas de seguir viu. La iniciativa If I Am Alive va començar el 2003 i des de llavors Sáez treballa en com serà la celebració del seu aniversari el 2026. Si la proposta segueix en marxa, podrà celebrar una festa al Museu Empordà de Figueres segons conveni signat amb el patronat i l'alcalde de la ciutat del moment. Per tal de fer una prèvia i mostrar les reflexions de l'artista durant el pas del temps i el futur que l'espera, Manuel Sáez va celebrar els seus 50 anys a l'auditori del Museu Empordà i va explicar la filosofia del seu projecte i els efectes del pas del temps. El que no s'esperava és que hagués de bufar espelmes, una petita sorpresa a càrrec del museu i que va comptar amb els aplaudiments del públic assistent. Una sorpresa. Ja, claro. A l'entrevista d'avui parlarem de cuina. Ho farem amb Josep Socarrats, que és Relacions Externes de l'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà, i amb Carles Gallardo, que és professor de cuina de l'Escola d'Hostaleria mateix i també coordinador d'uns nous cursos de cuina. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Aquests cursos de cuina, a qui aniran dirigits? Amb quina filosofia s'han emprès? Bueno, van dirigits a dos tipus de gent. Un seria la gent amateur, la gent de casa, que vol aprendre a cuinar, i un altre ser uns cursos per professionals, que crec que en aquesta època de moments així de crisi són cursos que van molt bé per reciclar el personal de restaurants, tant de cuina com de serveis, per millorar un servei en els restaurants, no? Per una mica assolir aquest moment de crisi i fer-li una mica, pues, potser, professionalitzant més encara el personal que pot tenir un empresari al seu restaurant. El primer comença el dia 24, ronden aquests dies, 24, 27, 31 de gener, 26 de gener, són curs des d'iniciació de la cuina professional, curs professional de cuina al buit, curs professional de pastisseria, curs de cuina tradicional, evidentment, curs d'iniciació a la pastisseria i curs d'iniciació de tas de vins. A part d'això, doncs, durant tot l'any ja des de l'escola es fa el curs de manipulador d'aliments que ja es va fent. Aquesta nova temporada, aquest nou curs, val a dir, doncs, que s'ha estrenat un nou centre aquí a Figueres. No estan contents d'aquest nou edifici, aquest nou equipament? I tant, estem molt, molt contents de poder tenir una escola que té unes instal·lacions de primer nivell i que facilita tant els professors com els alumnes, doncs, poder tenir un aprenentatge també de primer nivell. El fet de tenir l'últim que ha sortit al mercat en cuines i en pastisseria, doncs ens permet treballar amb molta més comoditat. Sens dubte és un pas endavant molt important. Continua havent-hi, doncs, els menús del migdia, de tothom que vulgui anar a provar què fan el dia a dia, doncs, aquests alumnes. Sí. També és una manera que els nois i noies facin pràctiques de primera mà. Sí, jo crec que el restaurant que tenim nosaltres és un restaurant amb dos tipus de menús, un menú degustació i un menú més petit, en el que el 100% ho elaboren els alumnes i fan una pràctica molt bona de cara a la sortida als restaurants. I bueno, considerant una mica tot això, creiem també que a nivell de formació, la nostra escola potser és una de les que més pràctiques fan en la cuina i en serveis, i bueno, això no està de més que la gent que ve al restaurant a provar-ho, pues, la veritat que surt molt, molt, molt contenta d'això. Una de les intencions, doncs, d'aquesta nova etapa amb aquest nou centre és internacionalitzar una mica la formació, és a dir,
fer que els alumnes doncs puguin intervenir en formació fora i fer doncs que estrangers o gent de fora pugui venir-se a formar-se aquí. Una de les claus precisament és el nom de Ferran Adrià. De quina manera ara, de manera embrionària, col·laboren amb Ferran Adrià? Bé, com bé dius, amb la nova escola, amb el nou edifici, doncs ha començat una etapa nova, i aquesta etapa el que ha intentat és sortir només del que fèiem fins ara, que era una formació molt dirigida a un tipus d'alumnes. Amb la incorporació del Departament d'Educació portant cicle formatiu, doncs ja hem fet un pas endavant molt important, donant una formació professional, i a més aquests cursos el que intenten és també apropar-nos a la ciutat i a la comarca, doncs fent cursos per la gent del carrer i pels professionals que estan en actiu. I evidentment hi ha un altre pas que és internacionalitzar-nos. I en aquest aspecte tenim la figura d'en Ferran Adrià molt a prop i a més molt predisposada a col·laborar, doncs perquè ell amb la seva nova etapa amb la Fundació Agulli té molts projectes i a més els comparteix. I vam començar tenint l'aula mestra, l'aula de Ferran Adrià, que és l'aula de demostracions de l'escola, ja va ser la primera col·laboració que vam tenir directament amb ell, va venir fer-ne la inauguració oficial, i actualment doncs, en aquesta nova etapa en què nosaltres estem començant a créixer, a fer projectes nous, estem en converses doncs, amb el seu equip per projectes de futur que ajudin sobretot, com comentaves, a que alumnes de fora vinguin a la nostra escola i els nostres alumnes puguin anar a l'estranger a aprendre, no només a aprendre cuina, sinó que es pugui donar a conèixer doncs, la nostra gastronomia, el nostre producte autòcton, doncs, els nostres vins, les nostres carns, els nostres peixos, que tot això també ho coneguin els cuiners de fora. Però també deies doncs, aquesta implicació amb la gent d'aquí, que precisament aquests cursos també és una mica el que busca, no? I també els menús del migdia, etc., doncs que la gent vagi circulant. També és una manera aquests cursos, doncs, perquè la gent pugui veure per dintre com funciona aquest centre? Sí. El que també ens interessa és que també la gent de la comarca vingui a veure la nova escola, no? Nosaltres pensem que té que ser el referent de la gastronomia a nivell d'ensenyament a la comarca, i bueno, una mica també preparant aquesta sèrie de cursos, pues també el que pretenem és que la gent vingui, visiti l'escola, coneixi que hi ha un restaurant que la gent pot venir a dinar, que aquest mes de gener, febrer, fem aquests cursos, però cada mes estarem fent cursos diferents per tota la gent, professionals, amateurs, i sobretot això, no?, que la gent visiti i també es vegi la feina que es fa des d'aquest centre, no?, de cara a ser una mica enfocat a la gastronomia, no? Val a dir doncs, que ens heu portat el cartell, per tant, si la gent el va veient, doncs, que vagi fent boca. Com ho ha de fer per apuntar-s'hi? Tant els professionals com els amateurs, en aquest cas. Doncs una de les formes és apropar-se a l'escola, o a través del telèfon doncs, fer una reserva. Aquí en el cartell també hi ha imposat la nova web de l'escola, que actualment està en fase ja final de construcció, tot i que en aquesta web ja hi podem descarregar l'arxiu doncs que oferta els cursos de gener i febrer, perquè ja l'hem volgut tenir a disposició de la gent, i en breu, en qüestió de 15 dies, traurem la nova pàgina web, que vol ser un reflex molt ampli del que vol ser l'escola. Doncs, tots aquests temes que estem comentant i més estaran reflexats a la nostra pàgina web, on la gent podrà directament apuntar-se, tindrà tots els cursos durant tot l'any, podrà fer-hi directament la reserva i podrà informar-se de tot el que necessiti. Força interactiu, doncs. Intentem que sigui així. La web és www.escolahostaleriaalempordà.cat i el telèfon que hem anomenat també és 972 52 55 56. Correcte. Moltes gràcies per seguir, per explicar-nos una mica, que tinguin nous projectes per endavant i que vagin molt bé amb aquest primer, que són els cursos de cuina. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona nit. Nosaltres en l'entrevista estem acabant. Ens queda repassar titulars. Avui hem començat, malauradament, amb una nova tongada de grip. La grip arriba amb força i la meitat dels casos són de grip A. Tot i això, només un 2% requereixen hospitalització i normalment són pacients amb altres patologies. De cara a les properes setmanes es preveu que més gent es posi malalta per grip, ja que el virus d'aquest any afecta sobretot a la mainada.
Miquel Alimentació i Balbi creen una nova societat al 50% per créixer en supermercats amb la marca Spar. En base al nou acord, explotaran conjuntament establiments amb aquesta ensenya tant a la província de Girona com al Maresme. La Caixa ha començat aquesta setmana el tancament d'oficines que havien quedat duplicades després de l'absorció de Caixa Girona. El procés suposarà la fi d'un centenar d'oficines que es farà de forma progressiva. Manuel Sáenz prepara com serà el seu aniversari el 2026. És una iniciativa que es diu IFAMA Life i va començar a treballar fa 8 anys. Ara n'ha presentat una prèvia celebrant els seus 50 anys al Museu de l'Empordà. Doncs d'aquesta manera acabem les notícies. Pues ja saben, la programació continua ara en directe amb l'hora de l'alcalde. Avui han convidat a Santi Vila, que és alcalde de Figueres. Si li volen fer arribar les seves consultes, les seves preguntes referent a la ciutat de Figueres, ho poden fer al 972 510301. Com sempre, en directe a partir d'un quart de la nit fins a un quart d'11 d'aquesta mateixa nit. Moltes gràcies per ser-hi, que passi molt bona nit i fins després.